Doncs tenim amb nosaltres l'Òscar Palencia, el fundador de Palens. Òscar, bona nit. Què tal, bona nit. Molt bé, i vosaltres què tal? No ens podem queixar. No us podeu queixar. La veritat és que després que el que escoltes quan surts al carrer, bueno, doncs és tot molt difícil avui en dia, i la veritat és que ser jove, ser emprenedor, tirar endavant, no deure diners a proveïdors, és potser un èxit avui en dia. Vau començar a Alella, al teu poble, ara sou a Badalona i ja esteu preparant el trasllat cap a Cabrera perquè no hi cabeu. Sí, així és. Comences a Alella, al garatge de casa, pensant més en l'estalviar diners que no en el màrqueting. L'únic que després se'm coneix com el noi que va començar el garatge de casa seva, que ja és un mite, i a poc a poc ens hem traslladat doncs, a Badalona, a un local doncs, molt més gran, i ja ens hem quedat petits ja i ens anem a una nau més gran per continuar fent ulleres per tot el món. Esteu al·lucinant, em deies, abans que comencéssim a gravar. Quin és l'èxit de Palens? Com és que no pareu de créixer? Què passa? Primer, si ens posem a la postura una mica més filosòfica, penso que els valors que transmetem, el ser honestos, el ser empàtics amb els clients, tractar-los bé i pensar com vols que t'arribi aquella ullera a les teves mans, com t'agradaria que fos. I després, perquè realment, quan penses en l'empatia, doncs, és un producte doncs, fet a mà, fet a casa nostra, som gent jove, artesana. Una mica el reportatge és una mica tornar enrere amb una innovació. Són conceptes claus que crec que han ajudat a tirar el projecte endavant. Aleshores, quan tens un projecte diferent, ets únic, aleshores, i fas les coses bé, doncs penso que pots tenir èxit. Els consumidors sembla que cada cop ho tenim més clar, que val la pena doncs, apostar i invertir en productes com aquests, no? De casa, artesans... Sí, perquè, a més, si comences a analitzar els preus, saps que hi ha altres marques que fan ulleres de pasta, o sigui, de plàstic, que estan fetes a països asiàtics, encara que després fiqui Barcelona o Itàlia, o sigui, tot ve d'Àsia, tot d'allà. I els preus són iguals, aleshores estàs pagant la marca, exacte. Uh-huh. Aleshores, aquí el que intentem és ajustar molt els preus, és un producte realment 100% fet a casa nostra, transformem la fusta, bueno, transformem tot fins a fer aquest producte i realment, doncs, bueno, per què no apostar per gent que des de Barcelona dissenya, fabrica i distribueix doncs, productes com aquest. Les ulleres realment fantàstiques, som molt fans aquí al Persones F de les vostres gràcies. Ulleres. Quin és el factor F d'Òscar Palencia i de Palens, l'ingredient bàsic perquè doncs, una empresa o un objectiu com el vostre es faci realitat? Són les ganes de tirar endavant perquè és que no és gens fàcil. Com també explico el reportatge, portem 11 mesos al mercat, o en un any, l'empresa en si es va fer fa 4 o 5 mesos, però no és gens fàcil, no és gens fàcil perquè ningú t'ajuda, aleshores és la teva pròpia motivació el que et fa doncs, llevar-te a les 7 del matí, anar-te a treballar a les 8 i tornar a casa a les 10 o a les 11 o a les 12 de la nit. I aleshores és això el que et fa bueno, motivació per treballar i sempre deixant de banda els diners que puguis guanyar, perquè aleshores sí que... Bueno, això en segon pla. Sempre, sempre. Aleshores, jo sempre dic que és un projecte, no és una empresa. Aleshores, el dia que jo consolidi el meu projecte, potser parlaré d'empresari o d'empresa. De moment és un projecte que jo tinc, que puc tirar endavant i ja està. Sempre has de tenir molt clar el teu objectiu, és a dir, jo em podia haver quedat doncs, sent petit i distribuir a Catalunya o a Espanya, i fins aquí. Aleshores dic, vale, doncs guanyo tants diners al mes, però el meu objectiu no són els diners, és el de fer una idea, comunicar-la a tot el món i arribar a tot el món. Aleshores, és el factor d'això, el factor F és les ganes de complir aquest objectiu, que contra més gran, millor, però més gran en el sentit de fer arribar el producte a qualsevol part del món. Fantàstic, doncs amb aquesta motivació de l'Òscar ens quedem, amb aquestes Palens tan genials. Moltíssimes gràcies, Òscar. A vosaltres. Que seguiu creixent. Gràcies, que vagi bé. Fins aviat.